150 seguidors de l'Ontinyent han assaborit esta vesprada la victòria de l'Ontinyent que l'acosta a la segona divisió A. Al minut 11, Javi Rubio ho intenta des de lluny a baló parat. Al minut 13 ha sigut anul·lat un gol a l'Eibar per fora de joc. Veuran en la repetició com hi ha dos jugadors locals en posició antirreglamentària. Este és el moment del gol, però la jugada estava ja invalidada i així es veu clarament la posició de fora de joc de dos jugadors locals. Al minut 19, ocasió per a David Torres, però en difícil postura el baló se n'ana fora. Ha reclamat el jugador de l'Ontinyent un agarró i com veuran en la repetició s'ha produït eixa pena màxima que no ha sigut vista per l'àrbitre. Al minut 29, falta que treu Sutil i rebutja de punys Rangel. Continuem en imatges de la primera part, minut 38, llançament a llarga distància de Fran Moreno que eix fora. Imatges del segon acte, al minut 10, David Torres té la primera oportunitat per a l'Ontinyent. El baló a l'esquerra de la porteria de l'Eibar. Un minut més tard assistirem a un xut de Montañés amb parada de Sigor. Des de la frontal, el xut de Montañés. Al minut 15, el protagonista serà Rangel. Desviarà el córner este llançament de Sutil. Minut 25, acció de Kikín dins l'àrea de l'Eibar i el perill que serà conjurat pel porter Sigor. A la mitja hora la intervenció de Rangel davant Altuna era moments d'incertesa en el marcador. Atacs a una i altra porteria. Així l'actuació de Rangel, que tornarà a intervindre en el minut 37. En este enviament a la porteria del conjunt de la Vall d'Albaida. Preludi d'un nou gol invalidat al conjunt local per fora de joc. Era el minut 38 quan s'ha produït esta nova acció, més dubtosa que la primera, però que l'auxiliar ha alçat la bandera i s'ha invalidat per posició antirreglamentària del davanter de l'Eibar. Ha sigut el preludi del gol de l'Ontinyent, arribat en el minut 40 de partit. Una jugada molt bonica en la que hi ha un ràpid contraatac de l'equip visitant, enviament per a David Torres, que fa la passada de la mort, i finalment és Montañés qui bat la porteria de Sigor. Alegria inusitada per als jugadors de l'Ontinyent, que tenien una clara recompensa al seu esforç i al millor joc, i també per als 150 seguidors de la Vall d'Albaida. De nou la repetició del gol que ha donat el passaport per a l'equip de Toni Aparicio. No quedava temps per a molt més i després de 3 minuts de prolongació, l'àrbitre del partit, Fernández Pérez, del Col·legi Asturià, donava per acabada esta eliminatòria. Ara esperar el sorteig de demà, on li correspondrà a l'Ontinyent, l'Alcorcón o el Sant Andreu, i el primer partit al Clariano.